Doncs comencem la segona sessió de comunicacions. Tenim tres comunicacions. La primera ponència la farà el Jordi Ginebra de la Universitat Rovira i Virgili, la segona el Josep Vicent de la Universitat d'Alacant i per acabar aquesta segona sessió tindrem la ponència del Marcel Lorente de la Universitat Pompeu Fabra. Comencem doncs amb la primera, si us sembla, amb la primera ponència titulada La diccionarització, ho he dit, de les locucions noves i velles. Tens la paraula. Bé, bon dia, se'm sent bé. La qualificació noves i velles és més literària que una altra cosa. Vull dir que, de fet, la intervenció es podria dir la diccionarització de les locucions, i prou. Vull dir, no sé si això ho van posar els organitzadors o ho vaig posar jo, però bé. Bé, em proposo fer uns quants comentaris a propòsit de la diccionarització de les locucions tal com ha estat treballada en el projecte NADIC. Amb l'etiqueta diccionarització ens hem referit durant la realització del projecte a la disposició que tenen les unitats lèxiques per ser recollides en un diccionari, en concret per ser recollides al diccionari normatiu de la llengua catalana. Faig servir les expressions locució, unitat sintagmàtica lexicalitzada, unitat fraseològica, unitat formada per sintagmació i alguna altra amb caràcter intercanviable. Per tant, no distingeixo entre les diferents classes d'unitats polilèxiques lexicalitzades. I això perquè aquesta indistinció respon a la pràctica del projecte NADIC i és el criteri general de treball en tot el que té a veure amb la formació i gestió de la BOPNEO, la base de dades de l'Observatori d'Analogia. En estudis amb altres propòsits hauríem pogut diferenciar entre locucions i concurrències o col·locacions, atès que la major part de les unitats que formen la llista a la qual em referiré són en rigor concurrències o col·locacions. Bé, i finalment he d'advertir que tractaré estrictament de la diccionarització, és a dir, dels aspectes que tenen a veure amb la possibilitat que aquest material entri al diccionari i no parlaré del sistema de representació lexicogràfica d'aquestes unitats, és a dir, no tractaré de qüestions de microestructura. Per exemple, d'un punt que seria molt interessant que ha introduït abans la Rosa, que és la qüestió de si les unitats sintagmàtiques mereixen o no article propi. Bé, en l'apartat que segueix, el 2, presento la relació d'unitats sintagmàtiques neològiques seleccionades per formar part de la llista NADIC. En l'apartat següent comento molt breument els dos factors exògens al projecte que particularitzen la diccionarització dels fraseologismes neològics. A continuació, deixant de banda aquests factors, exploro altres vies per valorar si la nostra metodologia de treball afavoria o desafavoria aquesta diccionarització. És a dir, dit d'una altra manera, si el nostre mètode ha fet que al final hi hagi proporció entre la quantitat d'unitats fraseològiques de la llista NADIC i la quantitat d'unitats de les altres classes. I amb aquesta finalitat he realitzat dues operacions que desenvoluparé els punts 4 i 5. Després, en un altre ordre de coses, examinaré si quan a categories gramaticals la nostra llista de neologismes fraseològics està equilibrada i tancaré la intervenció amb uns comentaris de detall. Bé, com a resultat de l'aplicació dels criteris del projecte, que ha explicat abans d'una manera molt sintètica però clara la Judit, el NADIC ha escollit 58 neologismes sintagmàtics que s'incorporarien al diccionari com a subentrades d'articles ja existents. Aquesta xifra representa un 6,2% del total dels neologismes escollits i són els següents. Alta costura, amnistia fiscal, vall de vot, banc d'aliments, banda ampla, es llegeix bé?
bombolla immobiliària, bou cap llaçat, caldo de cultiu, canvi climàtic, cap de llista, cargol punxenc, centre cívic, comerç just, creixement personal, de pan fonteta, en antena, energia renovable, estat de dret, fer pinya 1, fer pinya 2, fil conductor, full de ruta, intel·ligència emocional, llegenda urbana, lletra petita, llum verda, marca blanca, memòria històrica, nota de tall, novel·la negra, noves tecnologies, país emergent, partit d'anada, partit de tornada, plat fort, prima de risc, primer equip, sala de premsa, sense paper, sense sostre, setmana blanca, sol pel Vià, targeta groga, targeta vermella, tarifa plana, teixit social, telèfon intel·ligent, tràfic d'influències, tret de sortida, unitat mòbil, via ferrada, via verda, violència de gènere, violència domèstica, violència masclista, xarxa social, zona mixta i zona verda. Judit, perquè vegis que parlo del NADIC. Bé, el primer factor que particularitza la diccionarització de les unitats sintagmàtiques és exogen. Com se sap, l'eina informàtica de buidatge automàtic de la Bobneo no detecta les unitats sintagmàtiques, com passa també amb els neologismes semàntics, i per tant hem treballat amb dades procedents de buidatge manual. Aquest factor provoca un biaix que ara mateix és molt difícil de valorar. És a dir, no sabem si per causa d'aquest fet els neologismes fraseològics resulten més o menys diccionaritzables. En el ben entès que, d'acord amb la metodologia del NADIC, la presència a la base de dades és una condició per diccionaritzar-les. És a dir, no sabem si el buidatge manual tendeix a afavorir la inclusió d'unitats sintagmàtiques a la base de dades en major o menor proporció a la presència d'aquestes unitats en el conjunt del que seria el cabal lèxic de la llengua. El segon factor que singularitza la diccionarització de les locucions, estretament relacionat amb el primer, és que, com diuen Freixa i Rojas, aquestes unitats no gaudeixen sempre del benefici de l'objectivitat en la identificació. És a dir, no resulta fàcil en tots els casos determinar si som davant una nova unitat o si som davant el resultat contingent de la coocurrència recurrent en el discurs de dues peces lèxiques independents. Aquest factor ha dificultat en algun moment del desenvolupament del projecte la diccionarització d'unitats com canvi climàtic, violència masclista, noves tecnologies, memòria històrica, energia renovable, etc., que, considerades objectivament, amb els criteris establerts, doncs satisfeien o passaven, diguéssim, el que seria el llistó. Com he dit, he procurat determinar, ja al marge d'aquestes constriccions a les quals m'acabo de referir, si els criteris de diccionarització establerts en el projecte afavoreixen o no, en comparació amb la diccionarització de les altres classes d'unitats, la diccionarització de les unitats sintagmàtiques. Els resultats, de moment, no són concloents. Penso que podem afirmar que els criteris seran adequats en relació amb aquest punt si el resultat d'aplicar-los és que el percentatge d'unitats sintagmàtiques en la llista NADIC es correspon amb el percentatge d'aquestes unitats en la base de dades. Bé, les xifres són aquestes. Segons dades que em proporciona Judit Freixa, el percentatge de neologismes sintagmàtics enregistrats a la Bobneo per a Barcelona en els 10 últims anys, amb buidatge manual i sense repeticions, és de 2.332, xifra que representa el 10,37% del total. Però el percentatge canvia segons el tipus de buidatge. De l'oral n'hi ha 778, de premsa 1.139 i de revistes 415. Si agrupem els neologismes de llengua escrita, sumem els neologismes de premsa i de revistes, obtenim, això sí que és elaboració pròpia, 17.851 unitats
i el percentatge de neologismes sintagmàtics es concreta llavors en el 8,7%. Si establíssim axiomàticament que el percentatge de neologismes sintagmàtics enregistrats en la BOMNEO és representatiu de la proporció d'unitats sintagmàtiques neològiques que acull el sistema neològic de la llengua catalana, i comparéssim llavors aquest percentatge amb el percentatge de neologismes sintagmàtics de la llista de neologismes diccionaritzables del NADIC, que és, com he dit, el 6,2%, la conclusió seria que la formació de locucions com a procediment ordinari de neologia lèxica estaria lleugerament infrarepresentat en la nostra llista. Però, si establíssim com a pauta altres referències, com ara la del projecte NeoShock, que va arreplegar 569 neologismes sintagmàtics, xifra que representava el 4,8% del total, llavors la conclusió seria que la formació de locucions, com a procediment ordinari de neologia lèxica, estaria lleugerament sobrerepresentat en la nostra llista. Per tant, no podem fer, de moment, cap judici segur sobre aquest punt, fora d'aventurar que, en qualsevol cas, sembla que la representativitat s'acosta més a la realitat que no pas que se'n separa. Aquí teniu les tres xifres. Bé, aquí diu Arena Gràcia, però jo hauria de dir, això és un error, jo hauria de dir BOMNEO, BOMNEO 2018. Nosaltres estem justament al mig. Bé, soc una mica telegràfic. L'altre procediment per avaluar la diccionarització dels neologismes sintagmàtics, és a dir, la diccionarització relativa, ha estat la de comparar el que en podríem dir la fortalesa diccionàrica d'aquestes unitats amb la fortalesa diccionàrica d'altres neologismes. El neologisme diccionàric, que és provisional, potser hauríem de dir diccionarial, diccionària, no ho sé. De tota manera diré que jo vaig sentir aquesta paraula diccionàrica en una conferència de la professora Cabré fa molts anys. No sé si ella se'n recorda. Ai, aquests detalls ja no els... Bé, he establert que un neologisme té més fortalesa diccionària com més criteris compleix, dels criteris que ens explicava abans la Judit. Així, el neologisme de la llista NADIC amb més fortalesa és PUNC, com també ha explicat la Judit abans, perquè és l'únic que compleix 9 criteris. En la taula 3 apareix el percentatge d'unitats del total de la llista i de neologismes sintagmàtics ordenats per nombre de criteris complerts. Suposo que s'entén bé. És a dir, en general, un 10% dels neologismes compleixen 9 criteris, un 0,75 en compleixen 8, un 1,94 en compleixen 7, un 4,96 i de sintagmacions és el que teniu a la dreta. El que s'observa és que hi ha prou harmonia en les dues columnes, per bé que es pot comprovar que les unitats sintagmàtiques són lleugerament més fortes des del punt de vista diccionàric que la resta. Si exceptuem els grups corresponents a la fortalesa màxima, on no hi ha locucions, que són 7, 8, 9 i 8, els percentatges difereixen de manera clara en la franja, ja comencen amb la franja dels 5, però sobretot en la dels 4 i la dels 3. Un 24% de les unitats de la llista general compleix 4 criteris, en contrast amb el 41% de les unitats de la llista de fraseologismes. En canvi, la relació s'inverteix en el grup que compleixen 3 criteris. Això és el que teniu aquí. Això és el punt més fort, però més aquest.
La conclusió, com he dit, és que les locucions tenen un grau de fortalesa diccionària lleugerament més alt i que, per tant, són més diccionaritzables que la mitjana de les categories neològiques. És cert que hi ha un element que les afavoreix de manera sistemàtica, que és el criteri de l'impacte sobre el diccionari. Abans ho ha explicat també la Judit. Sigui com sigui, el resultat objectiu és aquest, i és aquest resultat objectiu el que en tot cas ens hauria de dur, si ho creiem convenient, a propostes de modificació. Passem al punt 6. El total de neologismes sintagmàtics nominals és de 54, que correspon al 93% del total dels neologismes sintagmàtics seleccionats. Si comparem aquest percentatge de noms amb el que proporcionen Freixa i Rojas per al període que analitzen, que és del 84,4%, el que ofereix Sentir per al projecte Neuxoc, que és del 80%, i el que presenta l'estudi col·lectiu de l'Observatori de Neologia publicat l'any 2004 sota el títol Llengua catalana i neologia, que és del 85%, podem concloure que els nostres criteris afavoreixen la diccionarització de les locucions nominals, que podrien estar lleugerament sobrerepresentades en relació amb el pes que té la neologia sintagmàtica nominal en el conjunt dels processos generals de neologia fraseològica. Per tant, valdria la pena, de cara al futur, idear algun mecanisme de correcció. Això és el NADIC, 54 noms, dos verbs, un adjectiu i un adverbi, i si fem la comparació, fixeu-vos, hi ha un biaix molt gran, 93%, 84%, 85%. Verbs, neoxoc i neologia semàntica, un 10%, NADIC un 3% només. Bé, altres comentaris de detall, i vaig acabant. Sí, acabo, sí. Hi ha quatre unitats fraseològiques que s'han beneficiat del criteri de l'ús geolectal, que són Vall de Bot, Bou Capllaçat, Cargol Punxenc i De Pa en Fonteta, que després ens en parlaran. No? Sense aquest criteri, totes haurien passat igualment el llistó tret de Pa en Fonteta, que hauria quedat exclòs de la llista. Per tant, ha estat un bon... Bé, m'interessa finalment fer notar algunes particularitats esparses del material seleccionat perquè podrien tenir utilitat de cara a millorar noves edicions del projecte NADIC o nous projectes anàlegs. Així, la llista d'unitats obtingudes per sintagmació recull la locució llegenda urbana, però en canvi no recull l'expressió tècnica dels folcloristes llegenda urbana, de la qual deriva la primera, i que d'altra banda tampoc no és el diccionari normatiu. Pel que fa a lletra petita, convé fer notar que les dades recollides corresponen, de fet, a dues unitats des del punt de vista semàntic, la que correspon a la frase, i cito, i és una citació dins d'una citació, dic perquè... Per al progrés de l'activitat econòmica, el tractament de dades de caràcter personal és vital, llegeixo en una altra zona de la lletra petita. Aquest és un sentit. I l'altre és, algun dia m'agradarà escriure amb sentit de l'humor sobre aquesta lletra petita de la paternitat. I cal fer la mateixa observació en relació amb marca blanca. Un és el sentit de l'expressió a la frase el consumidor cada cop opta més per les marques blanques i un altre, el de l'expressió a la frase Ciutadans, el partit, que Rufián acostuma a anomenar, estic citant, marca blanca del PP. He passat el temps? No? Un minut? Doncs concloc molt ràpidament. En la mesura que es poden fer afirmacions segures, la metodologia emprada en el projecte NADIC per estudiar la diccionabilitat de les nostres llistes sembla consistent
ja que el tractament de les unitats fraseològiques sembla equilibrat. Dos, també sembla que cal refer o potser aprofundir en alguns punts per acabar d'ajustar el que seria, diguéssim, el disseny dels criteris. I tercer, jo crec, i això s'ha dit abans, que tot això mostra que queda molt camí per fer, però som en el camí que toca, que és aquest immens esforç d'objectivitat en l'àmbit lexicogràfic, que en el fons vol dir un immens esforç a favor de la ciència. I res més. Gràcies, Jordi. Passem ràpidament a la següent ponència d'aquesta segona sessió, perquè així després tindrem temps per fer preguntes, que anirà a càrrec de Josep Vicent García, de la Universitat d'Alacant. Ens presentarà una ponència titulada La gènesi del significat fraseològic, el cas de ser de Pai Fonteta i altres unitats fraseològiques semblants. Molt bé, bon dia, moltes gràcies. En primer lloc, em permetreu que faci una petita correcció, una petita observació. El títol que hi ha a la diapositiva no coincideix exactament amb el títol que hi ha al programa i és perquè en realitat he incorporat finalment a la presentació la variant, la forma que sí que coincideix exactament amb el neologisme que inclou el llistat de formes diccionaritzables. Perdoneu que, com s'ha dit ADES, doncs és una forma que costa una mica de pronunciar. Ser de Pai Fonteta és una variant que també he trobat documentada i bé, la qüestió és que la forma que més recullen els diccionaris és aquesta, la forma adjectiva, en forma de locució adjectiva, de pa en Fonteta o de pa en Fonteta i altres variants que veurem tot seguit. No pretenc fer una ponència massa teòrica, no pretenc teoritzar sobre com es construeix el significat fraseològic, sinó l'interès, l'objectiu principal d'aquesta presentació és veure quin significat té aquesta locució, quins són els usos més prototípics de Pan Fonteta i altres formes semblants, per veure quines implicacions lexicogràfiques se'n poden derivar de tot plegat. Abans d'explicar quins són els usos més habituals actualment d'aquesta locució, que ja avance, que és un candidat geolectal, perquè segons els diccionaris que la recullen és una forma pròpia dels parlars de Mallorca, abans d'explicar, com dic, els usos més prototípics, cal fer algunes consideracions prèvies. La primera és que, evidentment, en la mesura en què aquesta forma s'inclou en el llistat de formes diccionaritzables, no està recollida en el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, en el diccionari normatiu, però sí que la trobem en altres obres lexicogràfiques complementàries. Concretament la trobem en l'Alcover, en el DCBB, i en el diccionari de sinònims de frases fetes d'Espinal. A més, també l'hem documentada en textos mallorquins des de finals del segle XIX, en textos que estan inclosos, incorporats al corpus textual informatitzat de la llengua catalana. La segona consideració prèvia que vull fer és que, la formularé en forma de pregunta. Per què és pertinent, per què és rellevant analitzar el significat d'aquestes formes lingüístiques? D'una banda, hi ha una rellevància, una pertinència des del punt de vista del canvi lexicosemàntic, i és que el significat, podríem dir, literal d'aquesta locució i d'altres locucions semblants fa referència a l'alimentació. Veurem que hi ha un node semàntic vinculat a la idea d'alimentació pobra, alimentació humil, que després acaba generant locucions referides a altres valors semàntics, concretament a les nocions d'incompetència, mediocritat i altres valors que hi estan connectats. Però també hi ha un cert interès des del punt de vista de la
lexicografia de l'estudi de com s'han de confeccionar els diccionaris, en la mesura en què trobem moltes variants sinonímiques que no estan incorporades al diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, i potser convindria tenir-les en compte, si més no, fins i tot hem trobat sinònims que no apareixen documentats en gairebé cap de les obres lexicogràfiques complementàries més rellevants, més importants. D'altra banda, també trobem valors, trobem significats, sentits que no apareixen reflectits en cap de les entrades, no sols del diccionari normatiu, sinó en cap de les entrades d'altres diccionaris complementaris. Per tant, hi ha significats que no tenen en compte els diccionaris, significats que han desenvolupat, que han desplegat aquestes unitats fraseològiques que no apareixen documentades en la lexicografia. L'última consideració prèvia que vull fer és que el que oferiré avui és una perspectiva, una panoràmica sincrònica actual o, si es vol, contemporània del fenomen. Considere pròximament poder, en el futur pròxim, poder enfocar-la des d'una perspectiva més històrica, més diacrònica, per a detallar una mica més com podria haver-se generat el significat d'aquestes unitats fraseològiques. Doncs bé, comencem. Comencem per quin és el significat de Panfonteta. Si fem una ullada al que diu l'Alcover, el DSBB, l'Alcover recull el substantiu Panfonteta, que considera que és una forma aglutinada d'una, podríem anomenar una locució substantiva, pa en fonteta. I així trobem una primera variant. Ja no és, ja no apareix la preposició amb, sinó que apareix la preposició en. No em detindré ara amb això perquè no tinc temps, però això seria interessant de poder-ho aclarir. Quina és la motivació, quin és el significat o l'origen o l'ètim de la unitat fraseològica i en la mesura, en funció de quin siga l'ètim, quina preposició li toca. Li toca amb, li toca en, això no em detindré a explicar-ho avui, però ho tinc en compte per al futur. L'Alcover defineix aquesta forma com a menja composta de crosta de pa remullada d'aigua i mullada dins una mescla d'oli, sal i vinagre. I diu que s'utilitza a Mallorca. A més, inclou la locució adjectiva de Panfonteta, amb el sentit de per riure, és a dir, que fa gràcia, que fa riure, que és ridícul, o de poca categoria. D'altra banda, el diccionari de sinònims de frases fetes d'Espinal remet a la informació de l'Alcover, però incorpora sinonímia. Aleshores, dona com a formes pròximes, com a formes equivalents, locucions, les cite ara de memòria, espero no deixar-me en cap, de pa sucat amb oli, de pa i rave, de pa i figa i la locució de secar. En definitiva, segons el significat que ens donen aquests diccionaris, veiem que hi ha un node semàntic relacionat amb la idea de menjar humil, menjar senzill, perquè al capdavall una menja composta de crosta de pa remullada és un menjar que s'aprofitava per a treure-li profit al pa dur, no? Bé, aquesta idea d'humilitat la veiem també reflectida en un treball de Caterina Valriu, que ha fet sobre els referents gastronòmics en l'imaginari popular mallorquí, quan diu que Panfonteta és segurament el mot més representatiu del menjar dels pobres que surt a les rondalles. Per tant, l'origen d'aquest significat que ara veurem que té de Panfonteta i altres formes semblants està vinculat amb el menjar pobre, amb el menjar senzill, humil. Si fem una ullada a quin és el significat prototípic més comú actualment d'aquesta locució, observarem que primer llegiré un dels exemples i després intentaré interpretar el significat. En l'exemple 1, que està extret d'un diari actual, es fa referència a pseudopolítics de Panfonteta, pseudopolítics que tenim però que no ens mereixem gens en absolut. En definitiva, què significa si de Panfonteta? Al meu parer el que significa és que els polítics són uns incompetents, no són capaços de fer bé la seva faena. De fet, aquesta idea d'incompetència és en certa mesura en l'exemple 1 redundant, perquè aquesta idea de que no són del tot polítics, ja la porta pseudo, no?
L'exemple de Vall és, si fa no fa, idèntic. L'única diferència és que, en comptes de ser polítics incompetents, el que ja són empresaris incompetents. I aquesta interpretació ve afavorida, també està afavorida, per el fragment que subratlla. Equipara el periodista en qüestió dels empresaris de Pamfonteta amb professionals de mig pèl i gent vulgar que gris, que no dona més de si, gent que no fa bé la seva faena. Molt bé, això té a veure amb el fet de fer riure? Significa que són polítics que fan gràcia, que fan riure? No exactament. Per tant, aquest significat és un altre. Veurem que el valor de fer riure, de ridiculesa, també apareix en algun cas, en algun exemple, està connectat, però no és exactament el que ens trobem en els casos més prototípics. Bé, com he dit, hi ha sinonímia, hi ha altres variants equivalents, i per tant podríem semblar tant des del punt de vista semàntic, en la mesura en què són formes sinònimes, però també des del punt de vista formal. Fixeu-vos que la majoria d'aquestes formes estan conformades per la preposició de, la paraula pa i un altre aliment humil, senzill, que acompanya normalment el pa. Per tant, això ens permet parlar de l'existència d'un snow clone o d'un patró. No hem de tindre en aquest punt, perquè de fet Caterina ja, Martínez ja ens ho ha explicat en la seva intervenció. Hi ha altres locucions pròximes que s'allunyen una mica del patró des del punt de vista formal, però que són idèntiques o són equivalents des del punt de vista semàntic. Adés deia que el diccionari d'Espinal recollia com a, o proposava com a forma sinònima la forma de secar. Precisament aquesta sí que està recollida en el Diec 2, de la mateixa manera que de pa sucat amb oli, i si mirem quina és la definició que en dona el Diec 2, veurem que és, si fa no fa, idèntica a la definició que dona l'Alcover de la forma de Pamfonteta, fixeu-vos, d'ínfima categoria de per riure. A més, és interessant constatar que l'exemple d'ús que en dona el Diec s'ajusta als exemples prototípics, d'ús prototípic que he posat a des. Es parla d'un poeta de secar. Per tant, veiem que són locucions que en els usos més prototípics, més comuns, no debades per això, l'exemple d'ús que hi ha al dia, que és aquest i no un altre, perquè és el més comú, dic que els usos més prototípics, en els usos més prototípics les locucions complementen, modifiquen substantius que designen professions formals d'un cert prestigi, un poeta, un polític, un empresari. Aquest seria el significat més prototípic actualment. Bé, deixaré de banda de segó perquè és una forma no massa habitual i que només s'utilitza al País Valencià, amb un sentit una mica més especialitzat. Si tenien temps, després la puc comentar per sobre. En aquesta taula il·lustre quines són les variants que apareixen recollides en els diferents diccionaris. No tenim temps d'explicar-la de manera exhaustiva, però simplement donaré unes pinzellades del que em sembla més significatiu. D'entrada, el que acaba de dir, les úniques formes que recull el Diec 2 són de pa sucat amb oli, de secar, que precisament són les formes que més recullen els altres diccionaris o que més que apareixen més millor documentades en la resta d'obres lexicogràfiques. A l'altre extrem hi ha de pa i raïm, la variant de pa i raïm, que només la recull el diccionari fraseològic de Martí Mestre, i de secar, que no apareix recollida en cap dels diccionaris que hem consultat. De segó, perdó. Sí, efectivament, de segó. Sembla ser, això ho hauria de confirmar, però sembla que és la forma més actual, més innovadora de totes les que hi ha a la graella. La més antiga segurament deu ser de secar, que és, apareix recollida ja en textos del segle XIII. Molt bé, i ara que ja sabem quin és el significat prototípic, el que convé preguntar-nos és i com s'ha generat aquest significat, quins factors podrien haver intervingut, quina és la motivació d'aquest sentit prototípic més comú. Quina és la relació, en definitiva, entre el significat literal o les traces de significat literal que queden en la locució? Perquè, clar, en de Pamfonteta, jo ara, com ara, només soc capaç d'identificar una part
de la forma. Pa, però què és fonteta? Això ja he dit que ho he d'aclarir encara. Quina és la relació, com dic, entre el significat literal i el significat figurat o l'ús de la locució? Quina és la relació, en definitiva, entre l'aliment i la noció d'incompetència? Quins factors podrien haver motivat aquest canvi semàntic? Doncs bé, al meu parer és clau en aquesta explicació, com a mínim podria ser útil aplicar la teoria de la integració conceptual. Si recuperem els exemples que he exposat adés, el del pseudopolític de Pamfonteta o l'empresari de Pamfonteta, hi ha, d'una banda, els espais d'entrada de l'aliment humil, en l'espai 1, i l'espai 2, que està relacionat amb la professió de prestigi. Després, aquests dos espais compartirien determinats elements. En aquest cas, hauria d'haver detallat una mica més els elements que componen els diferents espais, però no ho he fet. Simplement he posat en cada espai els elements que comparteixen en l'espai genèric. Són elements que en l'espai genèric són abstractes, fixeu-vos. En els dos espais hi ha un concepte amb unes determinades característiques que fan una determinada funció i segons si la funció es compleix o no, aquest concepte generarà unes expectatives positives, negatives o potser neutres. Fixem-nos en el cas de l'espai 1. Tenim un aliment, les característiques del qual hem dit que són la humilitat, la poca categoria, la poca consistència. De qualsevol aliment s'espera que nodrisca. Com que aquest aliment és humil, té poca consistència i no nodrix tant com podria nodrir un altre aliment, llavors l'expectativa que genera aquest aliment és negativa o està connotat de manera negativa. D'altra banda, en l'espai d'entrada 2 tenim una professió, un càrrec, amb característiques relacionades amb el prestigi, amb la formalitat. Quina és la funció d'un polític, d'un empresari? O quina és la funció que s'esperaria d'un empresari, d'un polític? Generar benestar, generar riquesa o, si més no, gestionar de manera eficient els recursos privats, públics. Així l'expectativa jo considero que és neutra, en la mesura que d'entrada un polític pot ser bo o pot ser dolent, no està connotat. Es connota de manera negativa precisament en l'espai d'amalgama, en l'espai en què s'integren, es combinen determinats elements de l'espai 2 i determinats elements de l'espai 1. Quins són els elements que entren en l'espai d'amalgama i que procedeixen de l'espai 2? Les característiques, el referent, el polític i la funció. I quina és la característica, quin és el tret que procedeix de l'espai d'entrada 1? Precisament l'expectativa negativa. Clar, per tant, veiem que en realitat en la construcció del significat d'aquesta locució és bàsic, és fonamental, el context. Sense el context no podem arribar a fer aquesta amalgama conceptual. I és precisament en l'espai d'amalgama, és precisament gràcies al context que es genera un nou significat, que és el que assumeix la locució, el significat d'incompetència, precisament per la barreja, per la integració de tots aquests elements. Molt bé. Aquest valor d'incompetència seria el node semàntic bàsic, però la gràcia és que he documentat valors que, si bé estan connectats, són derivats o no són exactament el mateix valor, el valor d'incompetència, de mediocritat. Hi ha un cert matís. D'entrada, es pot ser incompetent perquè, tot i posseir la qualificació o la capacitat potencial per exercir una determinada professió com toca o per a fer bé una tasca, doncs la persona en qüestió no és capaç de fer-ho, és ineficaç. És el que hem vist en els casos prototípics i el que hem vist també el que veiem també en aquests exemples, com que són pràcticament iguals, l'única diferència és que així hi ha altres formes, hi ha altres variants, no hi entraré. Un altre valor que està connectat amb la idea d'incompetència, però que implica un desplaçament semàntic de l'estructura del significat de la locució, és el de pretensiositat. Ja no parlem d'incompetència, parlem d'una persona que sense tenir la qualificació, sense tenir la competència per a poder parlar d'un tema, ho fa. I potser fa el ridícul. Després veurem que d'aquest valor en deriva un altre, que és precisament el de ridiculesa, el de fer riure. Per què? Perquè normalment una persona que fa veure que és sàvia, que és entesa en un tema i resulta que no ho és,
normalment fa el ridícul, o tendim com a mínim a conceptualitzar-ho així. Per tant, els mecanismes que operen, els mecanismes que hi ha darrere d'aquests desplaçaments semàntics, són la inferència, segurament, per via de la metonímia. Fixem-nos, per posar un exemple, en el cas número 7. Es parla de que el text diu la burgesia catalana és una burgesia una mica de pa sucat amb oli. I, de fet, acaba dient que així que s'arromanga l'esmoquin ensenya la punta de la faixa. En realitat, la burgesia catalana és una mica pretensiosa perquè fa veure el que en realitat no és. Així, el patró, l'snowclone, s'ha eixamplat, perquè ja no necessitem un substantiu que faça referència a una professió de prestigi, sinó que el que tenim és una altra cosa, és una classe social. Per tant, veiem que el patró es va eixamplant a mesura que també s'eixampla l'estructura semàntica, a mesura que es van creant nous significats. En definitiva, el canvi lexicosemàntic evidentment té implicacions sintàctiques també. Bé, com he dit, derivat del segon node de pretensiositat, ja vinculat amb aquest segon node està el de ridiculesa. En aquest exemple es parla de que bé, algú es burla d'un marquesat de Pamfonteta. Sí, podem interpretar que el marquesat és pretensiós, com el cas de la burgesia, però el context afavoreix una altra interpretació innovadora, una altra inferència, que és la de que el marquesat en realitat fa riure, perquè és pretensiós. I connectat també amb el significat de pretensiós hi ha el de fals, dubtós. En aquest exemple hi ha una persona que és molt d'esquerres, és molt radical, que posa en qüestió les idees comunistes d'una altra persona i es diu que el comunisme d'una tal Paquita és de pa sucat amb oli. És un comunisme que fa riure? És un comunisme mediocre? Més aviat jo trobo que el context el que motiva, el que afavorix, és una altra interpretació, és que no és un comunisme autèntic. Cap d'aquests significats, el de ridícul sí que l'he trobat en les definicions que en donen els diccionaris, però veiem que hi ha tota una xarxa de sentits que pot ser, a l'hora d'incorporar aquestes locucions als diccionaris, convindria jerarquitzar d'alguna manera. De fet, n'hi ha altres de valors que no inclosen la presentació per no extendre'm massa. Aquesta seria la proposta que faig per poder jerarquitzar, per poder organitzar els valors que acabo d'exposar segons la semblança de família i la teoria dels efectes de prototipicitat de Heras, que d'altra banda ha estat aplicada a la lexicografia. Finalment, per no allargar-me més, com a conclusions recapitularé una mica les idees principals que he anat exposant al llarg de la presentació. En primer lloc, veiem que així tenim un node semàntic interessant que permet que a partir de la idea d'alimentació pobra, humil, es generen locucions vinculades a la incompetència, la mediocritat i altres nocions connectades. Hem documentat locucions sinònimes que no recull el DIEC i fins i tot algunes que no recull que no apareixen la majoria dels diccionaris actuals. També hem documentat valors que no apareixen recollits en els diccionaris, de manera general. I, finalment, un objectiu que també tenia la meva presentació és fer veure que al capdavall, darrere de les unitats fraseològiques, operen, en termes generals, els mateixos mecanismes lexicosemàntics que en la resta del lèxic. Sí que és cert que, segons diu Jordi Ginebra en algun dels seus estudis, la diferència de les unitats fraseològiques és la confluència entre la polilexicalitat i la fixació, però al capdavall, si no són tan diferents de la resta del lèxic, si només es diferencien per aquests dos trets, pot ser el tractament que se n'hauria de fer en els diccionaris hauria de ser semblant i potser s'haurien de tenir en compte aquests valors i no barrejar-los dins d'una mateixa definició. Això és el que volia explicar-los. Gràcies per l'atenció. Passem a l'última ponència d'aquesta sessió, que anirà a càrrec de Mercè Lorente, de la Universitat Pompeu Fabra, ponència que ha titulat Els neologismes invisibles al canvi de categoria. Bé, gràcies, bon dia. Cal agrair, sobretot, que jo no l'hagi titulat,
sinó com el van titular, i per tant la primera explicació és què carai són això dels neologismes que s'han anomenat invisibles i si ho són realment, si no, no en podríem dir res, no els veuríem, no? Per tant, parlarem bàsicament dels neologismes que pateixen canvis de categoria. Així hem organitzat el tema. És un tema, com veieu, una mica més eixut que el pa amb fonteta, que és més sucós, tot i que jo de petita no menjava pa amb fonteta, però menjava pa de les gallines, que ve a ser el mateix. El canvi de categoria normalment l'associem sempre al procediment morfològic de la conversió sintàctica. Els exemples que teniu en vermell són exemples del projecte NADIC, versió versionar, però de fet està vinculat a altres mecanismes de formació de paraules. Tenim canvis de categories en alguns procediments de formació que classifiquem com a lexicalització, tenim canvis també sintàctics que marcats així, tenim algunes abreviacions que també pateixen o tenen o queden afectades per un canvi de categoria o de subcategoria. Bàsicament la sufixació segurament és el procediment per excel·lència del canvi de categoria, encara que sempre el considerem separadament. Els manlleus quan entren normalment poden ser subjectes també d'un cert canvi de categoria, com passa amb les nominalitzacions acabats a ming en els manlleus no adaptats. Però també els canvis semàntics, alguns els recollim com a canvi semàntic i alguns d'aquests canvis semàntics doncs, tenen algun canvi, sobretot de subcategoria associat, com l'exemple que us he posat aquí d'actiu com a adjectiu o l'actiu com un substantiu. I també alguns casos de prefixació, com ja ha dit la bibliografia. De fet, com veiem, doncs, és el que Creus i Julià en el 2014 denominen neologismes coprocedimentals, és a dir, que el canvi semàntic combina molt sovint amb altres mecanismes de canvi. Deixem de banda ara aquesta dificultat d'establir fronteres clares entre tots aquests mecanismes i de la dificultat que la gent dels observatoris o que treballa amb neologia té per classificar-los, però que veiem que aquestes dificultats i aquestes indefinicions han revertit amb la necessària revisió dels criteris de classificació dels neologismes. Cabré ja en l'any 2006 fa un plantejament cap a un plantejament de classificació multidimensional i cito traduint-la, perquè l'original és en castellà, diu: d'acord amb la nostra concepció del que hauria de ser un sistema de classificació dels neologismes, distingiríem diversos criteris de classificació, de manera que l'aplicació de cada un generaria una classificació específica. La integració en una taula de classificació multivariant donaria a cada neologisme un perfil general en què per a cada criteri hi hauria un valor marcat, resolt en positiu, presència del valor, o negatiu, absència del valor, o un valor no marcat, equivalent a la no pertinença del valor per al tipus de neologisme concret. Amb aquesta proposta, el canvi de categoria seria, per tant, o el canvi de categoria gramatical o el canvi de subcategorització serien valors aplicables a diversos tipus de neologismes. Nosaltres, en aquesta comunicació, sobretot ens hem centrat en les dades del NADIC que pertanyen a la conversió, la lexicalització, canvi sintàctic i algunes abreviacions. Per simplificar-ho. Cal dir que sigui quin sigui doncs, el procediment de formació en què ens fixem, quan un neologisme mostra un canvi de categoria ens podem trobar amb tres situacions diferents. Que hi hagi canvi funcional, només canvi funcional, de categoria, de subcategoria o alternant sintàctic, que hi hagi canvi funcional i canvi de forma alhora, és a dir, que estigui associat també a una fixació, a una flexió, a una truncació o en alguns casos a canvi fonètic, i el tercer nivell, que seria el que ho combinaria tot, és a dir, que hi hagi canvi categorial o canvi de subcategoria, per tant funcional, canvi formal i canvi semàntic alhora. Dit això, els casos que hem analitzat, que us deia del projecte NADIC, dels resultats del NADIC, dintre de tota la llista dels 927 neologismes que proposem com a diccionaritzables, no és tan complicat això del paradigma aquest de la diccionarització, doncs en tenim 35 per conversió, per tant el 100% són d'en canvi de categoria, hem posat aquí alguns exemples. Neologismes per lexicalització, n'hi ha 10, 6 dels quals tenen canvi de categoria. Neologismes per canvi sintàctic, que en són 4, i neologismes per abreviació, 32, dels quals 11
són també canvis que suposen que tenen un canvi de categoria o de subcategoria. Anem doncs en aquestes dades. Les dades dels neologismes per conversió ens confirmen el que ja en obres anteriors ja s'han començat a veure, que segueix la conversió dels verbs, sobretot, que tenim 11 casos, a partir de bases nominals, segueix tres patrons diferents. Un, que són verbs formats sobre bases nominals sufixades amb -ció, tant si provenen del cultisme llatí com si són formes vives en català, casos com col·lisionar, versionar. Verbs formats sobre bases nominals prefixades amb afixos tònics, com autolesionar-se. Verbs formats sobre altres bases nominals, comissariar, publicitar, subsidiar, i les bases nominals més freqüents de totes elles són, com veiem, de caràcter aventiu, o bé agentius, com en el cas de comissariar, però també n'hi ha de resultatives, com perimetrar, o de no aventives, com hormonar, hormona. Són normalment aquestes bases nominals de formació de verbal o cultismes. I els verbs formats per conversió que en resulten són sempre agentius i predominen els transitius, majoritàriament són transitius. Pel que fa als altres neologismes per conversió, són adjectius, o bé són adjectius que s'usen com a substantiu, 21 casos, la majoria de doble terminació, autònom, autònoma, extracomunitari, extracomunitària, referits a persones invariables, animalista, antiavalots, blaugrana, també substantius que designen entitats, concretes o abstractes, no personals, epigenètica, imaginari, nòrdic, retrospectiva, substantius usats com adjectius, zero en el sentit de gens, sufix que passa a funcionar com a substantiu, tenim el cas dels ismes, com un substantiu que agruparia totes les tendències i totes les també neologismes en molts casos que acaben a misma, la locució adverbial cara a cara que es lexicalitza com a substantiu. Com veieu, tots són en vermell, per tant, tots són exemples del nadic. Si en canvi ens fixem en els casos que tenim de lexicalització, que ja hem dit que en teníem només uns quants de tota la llista de lexicalització, els que canvien la categoria són normalment participis verbals que hauríem usats primer com a adjectius i després ja com a substantius. Tenim tres de participis de passats: abanderat, imputat, represaliat, i un participi de present invariable, a convocant. Notem que en la majoria no hi ha canvi de significat, és a dir, són canvis de categoria o canvis d'usos o de subcategoria, però no són canvis reals de significat, fora del cas d'abanderat, en què els comportaments documentats poden especificar una mica més el significat, bé quan fa referència als esportistes que encapçalen una delegació, bé quan és una persona seleccionada que encapçala una rua o alguna cosa similar, o bé quan regeix un complement de nom que fa referència a alguna causa política o social, no? Abanderat de, doncs, del que sigui. No posarem exemples. Hi ha un cas ben especial, que és interessant, que són els dos casos d'expressions que esdevenen marcadors discursius, cosa que sol conduir a una reducció fonètica que té repercussions ortogràfiques i, consegüentment, lexicogràfiques. I vull comentar-ho aquí perquè realment és un canvi que ja s'ha produït fa molt de temps, és un canvi que en l'oralitat ja el notàvem de fa molt de temps, però que comencem a veure l'escrit en les fonts de neologia, les comencem a veure escrites d'una manera diferent. Cal recordar, en aquest cas, són els casos d'esclar, que en el DIEC 2 ens apareix com a subentrada escrit com una expressió i, a més, definit així, expressió amb què es dona per certa una cosa que es diu, però que ja en l'Observatori ja fa molts anys que anem recollint, doncs, amb la forma esclar va pagar Fernández, esclar. O en el cas de sisplau, en què l'expressió de cortesia doncs, també ja ens apareix escrit d'aquesta manera amalgamada. Recordem que la gramàtica de l'Institut d'Estudis Catalans, de la gramàtica de la llengua catalana, ja ens diu que l'ús reiterat d'algunes d'aquestes formes fa que en determinats casos presentin un cert grau de fixació i sobretot amb la fórmula que funciona com una interjecció. Encara escriuen "si us plau", però diuen que funciona com una interjecció, en funció conativa o apel·lativa, i el mateix passa amb el valor afirmatiu que es pot usar "esclar" o un adverbi evidencial. Diu: aquests elements poden emprar-se igualment per reforçar els adverbis "sí" o "no", precedits d'un "què".
esclar que sí, esclar que no. Aquí encara es considera la gramàtica de manera explícita com una interjecció en funció fàtica, l'esclar, però fixem-nos que, a més, hi han anat un pas enllà perquè esclar que ja està funcionant com un connector més enllà. Per tant, ja estem de passar en el que seria una expressió o una qüestió purament formal o de la subentrada. Els neologismes per canvi semàntic, si seguim Ginebra, que ens diu en el 2015 que restringeix el concepte de neologisme sintàctic a les novetats que només afecten el règim verbal i que no són concomitants en canvis semàntics, i que en canvi sí que considera neologismes lèxics els que canvis sintàctics, que inclouen o que comporten també un canvi semàntic. Fixem-nos precisament que els dos casos que tenim de neologismes per canvis semàntics aquí a la pantalla de la llista del NADIC són quatre casos en total. Aquests dos són verbs que presenten alternança pronominal nova que es lexicalitza amb canvi de significat, sobretot si ho comparem amb el significat recollit en els diccionaris de referència, com en aquest cas, connectar i posicionar, sempre connectem coses, connectem objectes, mentre que en el cas de les formes connectar-se i posicionar-se, a part d'un context més restringit en el cas de connectar-se, i també en el cas de posicionar-se en el primer pel món informàtic i en el segon, sobretot amb la tendència política, en el cas de demostrar doncs, que s'opina alguna cosa diferentment, doncs, tenim el canvi de la pronominalització, però un canvi de significat afegit. I el mateix passa amb els altres dos casos de neologismes per canvi sintàctic. Per tant, els filtres del NADIC també ens han filtrat això, és a dir, realment han filtrat canvis sintàctics o neologismes marcats com a canvis sintàctics que comporten un canvi de significat. I els altres dos són precisament el substantiu punta i l'adjectiu filial, en què el que s'ha notat a través de les dades de la neologia és que hi ha un canvi de subcategoria, un canvi de gènere, i per tant teníem la punta com a nom i ara tenim el punta, que s'ha classificat d'aquesta manera, però que s'hauria pogut classificar perfectament en el bloc d'abreviacions, perquè de fet és el jugador punta, que acaba sent el punta actualment, o el filial, l'equip filial, i no la filial, l'empresa filial, i per tant aquí hi ha el canvi de subcategoria. Si ens mirem, en canvi, i per últim, els pocs casos que tenim, els 11 casos dins dels 32 dels neologismes formats per abreviació, tenim quatre adjectius modificadors de sintagmes nominals que esdevenen substantius per reducció del sintagma, com abans estava dient, cimentera per companyia o empresa cimentera, dessaladora, llargueta per ametlla llargueta, campionat mundial, telèfon portàtil, etc. Escola primària, eleccions primàries, doncs bé, aquesta substantivització, aquesta lexicalització en forma de l'adjectiu que passa a ser substantiu, doncs ens aporten canvis que són categorials, però en aquest cas veiem que no aporten realment un canvi de significat. Però si veiem el segon cas, que és un verb pronominal intransitiu mullar-se, generat per la reducció eufemística de la frase mullar-se el cul, amb el sentit d'implicar-se, responsabilitzar-se, aquí sí que veiem que ja tenim, no tenim un canvi de significat molt fort, però tenim un canvi de forma. I el cas singular de Nini, sí que prové de la reducció de l'expressió ni treballa ni estudia, amb la consegüent lexicalització com a nom, i que malgrat que no s'ha documentat en femení, però sabem que n'hi ha també, de dones nini, doncs caldria etiquetar com a masculí i femení. Per tant, aquesta sí que és un canvi no només formal, no només funcional, sinó també un canvi de significat, perquè realment és una creació ad hoc. Abans de passar a les conclusions d'aquesta revisió, deixeu-me comentar el tema dels doblets lèxics. Sí que és veritat que potser no hauria cap necessitat, quan treballem amb dades neològiques, de pensar que hem de substituir amb el mateix significat verbs com convulsar, decebre, proveir, si no fos per les pressions de moltes vegades d'interferències del castellà en formes com convulsionar, decepcionar, aprisionar. Les poso en blau perquè no són a les llistes del NADIC. Són dades de l'Observatori, però que no són a les llistes del NADIC. Bé, aquest pot ser una discussió sobre, té a veure sobretot amb el contacte de llengües i amb aquestes pressions de la diglòssia.
però en canvi sí que tenim casos en què es fa absolutament necessari observar aquestes variants normalment formades per conversió, perquè no tenim verbs propis relacionats ni amb infusió ni amb tracció, i per tant, doncs, infusionar i traccionar serien unes formacions força naturalitzades pels parlants. I, de fet, tota aquesta qüestió dels doblets lèxics sabem perfectament que és un fenomen habitual en les llengües. L'hem naturalitzat en la convivència de solucions del lèxic patrimonial i de cultismes en llatí, que sovint s'han distribuït amb discursos diferents, distints, àmbit general i llenguatge especialitat o discurs tècnic i científic, escoltar, auscultar, dret directe, cadira, càtedra... Però, sobretot, hem de tenir en compte, o hem de ser molt amatents, quan aquests doblets responen realment a necessitats expressives o referencials, expansions semàntiques, d'especialització, com veiem aquí. Sembla que els parlants ja no relacionem els significats de col·lisió, dissecció, sobretot, ficció, versió, amb els verbs col·lidir, dissecar, fingir i versar. Dissecció, sobretot, sobre dissecar. La tenim força distingida i, en canvi, doncs, per això és molt més explicable que entrin en força propostes neològiques com col·lisionar i versionar, que sí que sonen al dadic, i o disseccionar o ficcionar, que encara no eren en el dadic, no han superat aquests obstacles que ens explicava la Judit aquest matí. Un altre cas serien aquests verbs. No només hi ha qüestions de necessitat perquè perdem referents de cultismes, sinó perquè hi ha necessitats també de caràcter gramatical. Fixeu-vos que els nous verbs explosionar i tensionar, que es documenten en les bases de dades neològiques, són d'ús especialitzat i restringit, policial en un cas i psicològic en un altre, i clarament van al món periodístic, i es comporten com a verbs causatius de canvi, fer explotar o causar tensió, enfront de l'inacusatiu explotar o de la gentiu tensar, que són els que teníem com a formes. Per tant, aquests doblets no són un problema, sinó que són, en tot cas, una realitat que l'hem tinguda en la llengua en general i en neologisme, en analogia també l'hem de plantejar. I ja vaig acabant amb dues últimes coses. En el tema central, aquest títol que em van donar, és clar, invisibles, invisibles no ho són, si no, no en podríem parlar, dèiem, no? Després d'analitzar les dades, no podem afirmar que tots els neologismes de canvi de categoria siguin invisibles per als parlants i, per tant, que en tinguin una percepció. Jo diria que passen més dissimulats, alguns d'aquests. Fixeu-vos, alguns no ho són gens d'invisibles. Hipotetitzem, doncs, que hi ha una gradació en la percepció de la novetat d'aquests neologismes a què m'he referit. Els que tenen certs canvis de categoria són gramaticalment afavorits. El pas d'adjectiu a nom, els parlants pràcticament no el noten o no el notem. Com els neologismes sintàctics, no hi ha canvi de significat ni canvi formal, només funcional. Per tant, realment aquest pas és un pas molt semblant al del canvi sintàctic que plantejàvem citant a Ginebra. En altres canvis de categoria, els parlants són més proactius quan proven de completar paradigmes lèxics, avui tot el matí que ho portem fent amb el diccionaritzable, etc. I en aquests casos sí que hi ha canvi formal i un canvi semàntic, encara que sigui menor, l'associat molt sovint al canvi de categoria, també. I els procediments de canvi categorial menys freqüents són també els més creatius, no creatives, i per tant els de percepció més neològica, com el cas de Nini, seria el més evident. Si apliquem aquest patró a les dades del NADIC, en el nivell 1, només canvi funcional, com dèiem, tindríem els casos de les interjeccions, esclar i sisplau, tot i que cal dir que aquí el canvi formal, fonètic i ortogràfic d'aquestes expressions que acompanya el canvi funcional, que en la GIEC ja vèiem que diu que és una interjecció, que són interjeccions, i fins i tot com a connector, com he dit pel cas d'esclar que sí, potser és un canvi força invisible pel parlant, però que imposa una decisió normativa. Per tant, més que estàvem parlant de neologia espontània en aquest cas, ja va ser espontània fa molt de temps, però ara el pas a la direccionalització ens planteja si ha de ser una neologia planificada, si és una qüestió de com s'ha d'escriure o com s'ha d'entrar aquestes variants. En el segon nivell,
Bé, dèiem que en el primer nivell, a part de tenir els casos d'esclar i sisplau, també tindríem les abreviacions de sintagmes nominals, com cimentera, o les conversions d'adjectiu a nom, que dèiem que eren molt productives i molt naturalitzades, sense canvi de significat, com treballador autònom o autònom, que té exactament el mateix significat. En el nivell 2, en canvi, encabiríem les conversions d'adjectiu a nom i de nom a adjectiu, que sí que impliquen un canvi de significat. Era el cas de l'imaginari col·lectiu, una matinal o el zero com a sinònim de gens. I les lexicalitzacions de participis verbals podrien incloure's en aquest nivell perquè des del punt de vista lexicogràfic el canvi semàntic es contrasta amb el significat del verb, en algun cas, sobretot en el cas que hi havia un canvi més evident, com en el cas d'abanderar. I en el nivell 3 s'inclourien els neologismes que combinen canvi categorial, canvi formal i canvi semàntic i que corresponen a les conversions de nom a verb, les conversions cap a formes verbals, de sufixos a noms, que només teníem el cas d'isme en la llista del Nadic, de locució a nom, com un cara a cara, de les abreviacions de frases fetes, com mullar-se, perquè generaven, i de les expressions com nini, que aquí ha estat una mica més agosarada que el del periodista, ja li he tret fins i tot el guionet. Són innovacions no predictibles, per tant, de nivell 3. Si ens plantegem a forma de conclusió, i aquesta seria l'últim comentari d'aquests neologismes per canvi de categoria, diríem que els filtres emprats en el projecte NADIC avalen, sens dubte, la inclusió dels 61 neologismes de canvi de categoria analitzats aquí. Tots segueixen els patrons, però és que, a més, es justifiquen per això que hem dit. No són simples entrades de canvis funcionals o de canvis de categoria. Normalment comporten també, en la majoria de casos i en els casos més segurs, un canvi de significat. Des del punt de vista de la invisibilitat, doncs, entesa com la percepció de novetat per part del parlant, veiem que podem establir tres grans blocs. Aquesta distinció pot tenir conseqüències en el tractament lexicogràfic, de manera que en el nivell 1 el que afectaria sobretot és l'etiquetatge gramatical. Ens hauríem de plantejar com etiquetar certes entrades. Els de 2, els que són funcionals i formals, a banda de l'etiquetatge, suposarien la inclusió de noves excepcions a entrades que ja tenim, que ja són existents. I els de 3 sí que demanen la introducció de nous articles lexicogràfics o, en algun cas, de noves excepcions o subentrades, com seria aquest famós nini. I res més. Moltes gràcies. Hola, moltes felicitats a tots els ponents. Jo em vull referir a l'última cosa que s'ha parlat. Ara, quan tu, Mercè, has fet aquesta presentació així amb tres nivells, de que els diferents casos, no? Quin diferent impacte o representativitat tindrien el diccionari segons si hi ha un canvi semàntic. Clar, aquí hem entrat, hem obert la porta a un tema amb algun dels exemples que has posat que no sé si els podríem tractar una mica més. Que són aquests casos quan en realitat el que hi ha darrere és la pressió del castellà. No? Aquests doblets, que potser no són doblets naturals d'evolució natural de la llengua, sinó de pressió també d'una altra. No en tots els casos amb la mateixa evidència, però que si el col·lidí el col·lisionar, no? I al final el col·lisionar complir els criteris i endavant, però també ho trobem amb l'anorèxic, que també complia criteris i també li hem posat. No? N'hi havia més d'aquests. Com ho veuries en la teva proposta dels tres nivells? Perquè seria, no? No és formal, no és funcional, no és semàntic, és una altra qüestió sociolingüística, no? El que s'hauria de tenir en compte aquí. Sí, jo crec que són coses diferents, no? Són perspectives diferents. És a dir, jo parteixo de la idea que la pressió del castellà hi és en tots els casos, és a dir, no és només en uns casos de conversió i en altres, no, la pressió del castellà la tenim contínuament, sempre, i sobretot perquè estem buidant neologismes de premsa escrita i veiem, tant en la premsa escrita com en la premsa oral, la presència del castellà a través de les agències d'altres referents, doncs és constant. Ara bé, el que jo volia plantejar és que no sempre perquè hi hagi pressió del castellà tenim la mateixa situació. És a dir, és molt probable que hi hagi altres elements que no només s'expliquin per la presència del castellà,
que faci necessari que mantinguem o que s'obri la possibilitat de tenir un doblet en aquest sentit, no? El col·lisionar i el col·lidir. Sí, és clar, en aquest cas possiblement un parlant culte podria dir no, si ja tenim col·lidir perquè necessito col·lisionar, si és exactament el mateix, però és que fixem-nos que hi ha canvis, és a dir, al final els parlants també destriem el significat, és a dir, etimològicament dissecar també volia dir tallar. El verb aquest ara ja només l'associem a eixugar, a secar, no? I per tant, doncs, aquest disseccionar se'ns fa més necessari en el moment que restringim el significat de l'altra parella del doblet, no? Llavors, jo crec que en aquests casos s'han de posar cas per cas i anar veient si realment el canvi de significat en una de les parelles ens fa afavorir que malgrat la pressió del castellà s'hagi d'entrar al doblet o no, sempre i quan, perquè a més tu ho deies al començament, els que hem posat en la llista de Nadica, a més estan ben construïts pel que fa a la llengua catalana. Una altra cosa és que no estiguin ben construïts, que aleshores ja no haurien passat aquest filtre. Però els que han passat el filtre i estan ben construïts, arriba un moment doncs, que no seria aquest el cas. I hi ha casos en què segurament, per això deia, hi ha casos en què no cal, és a dir, els parlants amb una mínima poden veure que no cal plantejar el doblet, però hi haurà vegades que sí que es farà necessari per això, perquè l'altra parella del doblet ha anat canviant també el significat. I llavors no només hem de mirar la novetat, sinó que li ha passat el parent que s'ha quedat en allà. No? Aquesta és la qüestió que plantejo. Elisenda? Jo només vull afegir res, una noteta sobre aquesta pressió del castellà. En castellà són exactament igual de doblets i és una qüestió que ja el 51 García de Diego apuntava i es queixava o es lamentava que els parlants o estiguessin creant aquestes formes i simplement apuntava que era una dissociació del cultisme respecte del cultisme verbal i després el substantiu que se'n derivava que no tenen una relació derivativa evident i aleshores els parlants creen el nou. No? Llavors tenim el cas clàssic de fondre, fusió, bueno, en castellà fundir, fusió, fusionar, fondre, fusió, fusionar, o de veure, visió, visionar, etc. I jo crec que aquí les dues llengües han funcionat paral·lelament, jo no crec que el fusionar nostre sigui perquè en castellà ja hi és, jo crec que si més no aquesta pèrdua de consciència que ja hi ha un verb, el cas de dissecar i disseccionar és molt clar. És que jo el primer dia quan vaig veure que disseccionar era redundant, vaig dir, ah sí, jo no sabia que dissecar i dissecció estaven relacionats, sense, evidentment, negar la influència del castellà que hi és. Eh? Però jo crec que el problema el tenen exactament igual en castellà, almenys en aquesta mena de doblets de convertits. És que general, perquè abans ara hem comentat el cas de col·lidir i dissecar, però en el cas de ficcionar, doncs esclar, tenim el verb fingir, però és que el verb fingir l'hem fossilitzat amb un significat que ja no ens permet o ja no és fàcil que l'estirem cap a la creació de ficció doncs, d'una realitat, no? Que és el que fem amb el verb fusionar. És a dir, quan ens trobem amb doblets hem d'analitzar la parella. Bàsicament és això, amb independència de si tenim pressió d'una llengua o d'una altra. És a dir, hem d'analitzar la parella, què passa en la llengua. El fixem o el perdrem. És a dir, sí. Clar, col·lecció és col·legir, és clar. I col·legir és que ja ningú sap què vol dir. No? I per tant, col·leccionem. Clar.